Bon dia, coneix literaris. Avui us porto la recomanació d'aquest llibre que es diu Tres vegades tu, de Federico Mocchia, editorial Columna. Un llibre molt especial per mi. Comencem! Bé, doncs aquest llibre és el tercer de la saga A 3 metres sobre el cel, o sigui, aquests són els 3 llibres. Aquesta és la saga, aquest és el primer, el segon i el tercer. Com ja he dit, l'autor és l'italià Federico Mocchia i el seu primer llibre d'aquesta saga va ser rebutjat unes quantes vegades per algunes editorials, però ell, sense deixar-ho d'intentar, doncs va acabar publicant pel seu compte el primer llibre en una petita editorial. I el 2004 va tenir un gran èxit gràcies al boca-orella de la gent. Segurament també el coneixereu per altres obres que ha escrit, com Perdona si et dic amor o Aquesta nit digues que m'estimes, i totes elles traduïdes en 15 idiomes. He de dir que vaig convèncer una persona perquè es llegís aquest llibre i em fa molta il·lusió perquè és una saga que a mi m'encanta. I doncs dic això perquè, com que en aquest vídeo parlaré sobre el tercer llibre, pot ser que sembli una mica spoiler, perquè ja saps més o menys com acaba aquest llibre, però l'emoció de llegir aquesta saga és saber en totes les circumstàncies en què acaba cada personatge, cadascun d'ells, i també perquè no explico tot llavors. Hi ha moltes parts importants en aquests llibres. Penso que per llegir-se aquest llibre abans t'has hagut de començar tota la saga, perquè és la gràcia, òbviament, a la saga es passen aquestes coses. I bé, doncs jo m'he llegit tota la saga perquè sóc fan d'aquest autor i d'aquesta saga, i no vaig fer vídeo del segon llibre, per tant us faré un petit resum, doncs perquè estigueu al corrent de més o menys de què parlo. Després que l'Step hagi estat 2 anys a Nova York, torna finalment a casa seva, a Roma, i encara recorda la Babi, i això l'obsessiona. Ben aviat se n'adonarà que la seva vida ha canviat totalment, és a dir, que haurà de tornar a reconstruir-la fent nous amics, trobant feina, etc. Coneix a la Jean, una noia a l'altura del seu caràcter rebel. És llavors quan l'Step pensa en la possibilitat de tornar-se a enamorar. Al nostre protagonista li és difícil oblidar a la Babi, i quan la veu pensa en retrobar la màgia del primer amor. Doncs és un llibre ple d'emocions. Jo us aviso que heu de tenir els mocadors ben preparats, perquè alguna llagrimeta caurà. Doncs bé, ara sí, anem ja cap al tercer llibre. Tres vegades tu és el tercer llibre i el gran desenllaç. En aquest llibre ens trobem dins de la vida de l'Step a un personatge que li ha canviat totalment la vida, ja sigui amb amors del present o del passat. És una vida plena de sorpreses. La gent del seu voltant ha refet les seves vides. També la Babi s'ha casat. La Jean va ser un començament dolç i intens per l'Step. El destí té les seves pròpies regles i quan menys s'ho esperen, els seus camins es tornen a creuar. A part de la seva vida amorosa, també ens trobem que el nostre protagonista treballa a Futura, un lloc on es tracta en programes de televisió i on es poden crear molts contactes. El seu cap dona moltes voltes, però el seu cor ho té tot decidit. Els principals personatges d'aquesta història són la Babi, la Jean i l'Step, però també apareix, per exemple, la germana de la Babi, de la qual també es descobreixen grans secrets, la família de la Jean i de l'Step, els amics i companys com la Pallina, que també refà la seva vida. El personatge de la Babi ha canviat al llarg dels 3 llibres i he de confessar que abans de llegir-me aquest últim m'agradava molt més la Babi que no pas la Jean, però després de llegir-lo he canviat totalment d'opinió, ja que les circumstàncies d'aquest llibre canvien respecte al primer i això comporta que els personatges també canviïn. Bé, com heu pogut observar els continguts del meu canal, la majoria de les meves recomanacions són llibres de gènere romàntic, doncs perquè a mi m'encanten, la veritat. És el meu gènere preferit
I, doncs, si a vosaltres també us passa, no dubteu en llegir aquesta preciosa saga, perquè us asseguro que si la comenceu ja no us podreu desenganxar mai més. Jo li tinc un gran apreci. Altre cop torno a dir que amb aquest llibre has de tenir els mocadors preparats, abans d'acabar-lo, sobretot. Els 3 llibres m'han aconseguit fer plorar, de veritat us dic. De fet, amb el primer vaig estar tota una tarda plorant, com si el que passa a la vida de l'Estep m'hagués passat a mi. És a dir, que em vaig ficar a la pell del protagonista. I altre cop aquesta novel·la ho ha aconseguit. Doncs bé, fins aquí la recomanació d'avui. 3 vegades tu de Federico Mocchi, editorial Columna. El tercer llibre de la saga A 3 metres sobre el cel, que també hi ha les pel·lis, però us recomano molt primer llegir-vos els llibres i després mirar les pel·lis. Aquesta pel·li encara no ha sortit. Sortirà el 2021, si tot va bé. Sortirà el 2021 i tinc moltes ganes, però això, us recomano primer llegir els llibres perquè, com sempre passa, en els llibres s'expliquen moltes més coses i exactament no m'imaginava els personatges igual que estan a la pel·li. I aquesta és la gràcia, doncs t'ho imagines a la teva manera i després quan veus les pel·lis, doncs, si ho encertes, guai, i si no, també. És una saga plena d'emocions i que es viu molt intensament tot el que passa. Espero que us hagi agradat la recomanació d'avui. Jo estic una mica trista perquè he acabat la saga, ja no podré llegir més d'aquesta saga i m'ho he passat molt bé llegint aquesta saga, l'he disfrutat moltíssim. Jo vull que continuï. Doncs bé, si us ha agradat, feu-li like al vídeo, subscriviu-vos al canal la gent que encara no ho ha fet i si voleu comentar el que vulgueu, doncs benvinguts seran aquests comentaris, ja sigui sobre la saga, sobre l'autor o sobre els vídeos en general o tot el que vulgueu. Jo estaré molt agraïda dels comentaris, dels likes, de les subscripcions i si voleu compartir el vídeo també podeu fer-ho. Fins a la propera! Adeu!